El Metrobús tanca el 2023 amb rècord d'usuaris. El nombre de viatges s'ha anat incrementant fins a arribar gairebé al 500.000 aquest mes de novembre, una xifra que suposa prop d'un 22% més de trajectes que els realitzats fins al novembre de l'any passat. També destaca l'increment dels viatges de pagament, que en el mateix període superen els 400.000, un 24% més que l'any anterior. Segons el consistori, aquestes són les xifres més elevades registrades mai al Metrobús. El balanç arriba de la mà d'un nou contracte del servei que l'Ajuntament preveu adjudicar de cara al darrer trimestre del 2024. El pressupost del Metrobús per l'any que ve puja als 7.400.000 euros, dels quals gairebé 5 els posa l'Ajuntament. El Metrobús compta amb una flota de 30 autobusos, dels quals més de la meitat són híbrids i 8 línies.